Les xarxes de l'Olimpia Ljubljana han anunciat la incorporació de David Robinson a la seva plantilla i d'aquesta manera han esfumat qualsevol esperança que alguns aficionats del Baxi Manresa volien tenir de poder mantenir a l'equip el jugador franquícia del conjunt manresà l'última temporada i mitja. Robinson jugarà al mateix equip que Martina Jeven. La no continuïtat del jugador nord-americà amb el Manresa era un secret a veus, però el fet que s'hagi trigat a anunciar la seva incorporació en un altre equip feia somiar despert a algun aficionat. El Baxi Manresa encara continua amb la seva planificació de cara a la propera temporada. El nou entrenador, Diego Campo, ja sap que el dilluns 12 d'agost comencen les revisions mèdiques dels jugadors de l'equip i, per tant, l'inici de la pretemporada. Ja se sap també que els amistosos habituals de pretemporada que juguen a Sant Julià de Vilatorta serà el dia 29 d'agost, coincidint amb l'inici de la Festa Major de Manresa. La temporada oficial per al Baxi començarà l'11 de setembre, en el primer partit de Lliga Catalana que jugarà a Tarragona, mentre que la Lliga ACB arrencarà el darrer cap de setmana de setembre. La Basketball Champions League arrencarà durant el mes d'octubre.